i a la sala d'actes de Constitució i Justícia, com ja va ser costum durant els més de 20 anys que fa que aquest cicle funciona i que com suposo que molts dels que esteu aquí, doncs venim reflexionant un cop al mes, un dilluns al mes, en totes aquelles qüestions vinculades a l'actualitat que tenen una rellevància per l'àmbit dels drets humans, pel treball, per un món més just. Les entitats convocants d'aquest cicle són Cristianisme i Justícia, que avui us acull a la sala d'actes, Justícia i Pau, Mans Unides, Càritas i Sosana de Barcelona i el grup de juristes Fora d'Aventura. Aquest cicle d'aquest curs és un cicle especial. De fet, el cicle de l'any passat va quedar escapçat per el moment, diguéssim, de l'inici de la pandèmia i les tres últimes sessions no les vam poder arribar a celebrar. I per això aquest any hem volgut també començar el cicle amb tres sessions especials, on tractarem aquells temes que són especialment rellevants de l'àmbit dels drets humans vinculats en el moment que estem vivint com a societat, no? Que és aquest moment de pandèmia, aquest moment en què qüestions com la salut i el dret a la salut, que és un tema que parlarem avui, es posen més fortament sobre la taula i volem tenir-ne doncs, una opinió, volem tenir un criteri format i, per tant, com sempre intentem de fer, doncs, amb taules rodones, amb espais on participen experts i persones també que estan treballant també per fer més justos i per ampliar els drets en aquest àmbit de la nostra vida, com avui en l'àmbit de la salut. Per tant, benvinguts. Sabeu també que caldrà en tots aquests actes que farem doncs, seguir totes les mesures i els protocols necessaris per a la situació que estem vivint. Per tant, us agraïm molt que no ens traguem la mascareta durant tot l'acte i intentarem també doncs, captar, per exemple, els espais que heu entrat per aquesta porta d'aquí, sortirem per l'altra porta i us agraïm també que us hagueu inscrit en l'acte aquest any, a diferència d'altres anys, doncs, hem de portar registre de totes les persones que passeu per aquesta sala d'actes i, per tant, es demana expressament la inscripció prèvia en cada un dels actes del cicle. Per tant, gràcies que esteu aquí. Hem fet gairebé un ple Covid, podríem dir, no? Que és un test de la nostra sala d'actes, doncs esteu gairebé tots, però ens sabem que ens segueix aquest any especialment més gent via streaming, en directe. L'acte d'avui el podreu recuperar un cop acabi, també aquelles persones que potser ens escolten només una part durant el dia d'avui, doncs quedaran tots els actes gravats i posarem aquest any una especial atenció en què el cicle doncs, es pugui veure amb qualitat també a través de les xarxes socials, en aquest cas a través de l'Institut de Cristianisme i Justícia. Recordar també que perquè aquest cicle funcioni, com per totes les coses funcioni, doncs demana de la vostra ajuda econòmica i per tant els que esteu aquí presencialment, si a la sortida trobareu una capseta que podeu fer un fantàstic, els que ens esteu mirant en directe a través de YouTube, doncs sabíeu que a través de qualsevol de les webs de les entitats que organitzen aquest cicle, doncs podeu fer una aportació, una col·laboració econòmica, sempre indicant que és pels dilluns dels drets humans. Aquest cicle compta, però, igualment, amb l'ajuda de l'Ajuntament de Barcelona. Crec que no em deixo res, és una mica el que us volia compartir en aquesta benvinguda d'un nou cicle que esperem que pugui continuar, esperem que no ens veiem de nou tancats a casa, això voldrà dir que com a societat hem fet les coses com les havíem de fer, però nosaltres, encara que sigui en aquestes condicions o en qualsevol altres, seguirem treballant i seguirem difonent els drets humans perquè creiem que encara queda, diguéssim, no, molt àmbit per conquerir en tots aquells drets que tenen a veure doncs, amb la nostra vida quotidiana, però també amb aquelles realitats que queden més fora de l'abast, diguéssim, de la nostra vida que Barcelona o Catalunya. No? De tots aquests temes que anirem reflexionant durant tot aquest temps. Avui, el dret a la salut, a més amb dues persones que jo especialment, que són membres de Cristianisme i Justícia i, per tant, les aprecio especialment i els agraeixo moltíssim que puguin estar avui aquí. Amb un tema especialment rellevant, doncs comencem aquest cicle 2020-2021 dels dilluns dels drets humans. Moltes gràcies. Se'n sent? Sí? Perfecte. Molt bé, moltes gràcies per aquesta presentació. Abans de començar em presento, jo sóc la Carla Benito, sóc periodista del Catalunya Plural, que és un diari de drets humans i pensament crític, que dins de la mateixa família hi ha tres subbranques, que serien el diari de la sanitat, el diari del treball i el diari de l'educació. Aleshores, he estat coordinant durant 3 anys el diari de la sanitat i, per tant, seguint molt de prop totes les realitats que envolten el món de la salut amb les seves mancances, les seves virtuts i els seus avenços. No? Aleshores, estic molt contenta d'estar aquí per poder moderar aquesta taula
no faré un resum del que hem viscut des del març cap aquí, perquè més o menys tot ho sabem, però sí que voldria ressaltar, no?, la importància de treballar des del sector professional, però també com a ciutadania, pel bé d'una salut pública de qualitat i totalment universal. Aleshores, ara, primer de tot, el que farem una mica és que cadascun d'ells ens explicarà des del seu punt de vista la vivència que han tingut durant aquests mesos, i després passaríem a fer unes quantes preguntes, no? Aleshores, primer començarà l'Anna Iba Iocera, que ja és metgessa d'atenció primària al Cap d'en Bastó i va ser expresidenta del FOCAP, que és el Fòrum Català de l'Atenció Primària, i després el Felipe García, que és cap del Servei d'Infeccioses de l'Hospital Clínic de Barcelona. I d'aquesta manera tindrem com les dues visions, no? Una més des de l'atenció primària i comunitària, que ha viscut com el dia a dia més enganxat a les necessitats i els dubtes de la gent, i algú que ha estat més en primera línia d'aquelles persones que estaven més en un risc més elevat, no? Potser. Aleshores, començaríem amb la Nani, entenent que venim d'una època també, des de les crisis del que van durar del 2008 al 2012, que va haver-hi unes fortes retallades que no es van acabar de restaurar en cap moment. Aleshores, hem acumulat unes mancances dins del sistema sanitari que han fet que ara, amb la crisi que ha comportat el Covid, s'hagi ressaltat encara més, no?, tot el que s'han anat perdent durant aquests darrers anys. Aleshores, la pregunta que llançava el nom del cicle en si és: està la salut realment en risc? Aleshores, si ens pots una mica explicar el teu punt de vista i tot el que heu viscut, i comencem així. Merci. Em bona tarda a tothom. Estic molt contenta i molt agraïda d'estar aquí. També em fa molt respecte veure la sala Covid plena, i també estar aquí al costat de dues persones que aprecio molt, la Carla al front d'un diari de la sanitat durant 3 anys, que ha estat un mitjà que ha exposat un pensament crític en un moment en el que, bueno, els temes de sanitat es tracten d'una manera, o s'han tractat, no?, d'una manera poc crítica en els mitjans convencionals, i amb el Felipe García, un referent clínic i d'investigació a qui també aprecio molt. I volia començar recordant que el Felipe i jo no ens veiem des de... Estan mirant el calendari des del 13 de febrer. El 13 de febrer vam quedar per parlar sobre el que estava passant, no? I va ser una conversa de 3 hores en què jo crec que segurament més, però jo no m'esperava afrontar professionalment el repte al qual ens hem vist abocats durant aquests mesos, bueno, i segurament la seva vivència a l'hospital i la meva en un CAP a Barcelona, doncs, han estat molt diferents, segurament molt, molt complementàries, no? Jo volia començar llegint una petita cita d'un llibre que us recomano, que és Epidemiocràcia, que és un llibre escrit per un metge de família i un que també és especialista en salut pública, i un altre metge que també és especialista en salut pública, per enquadrar una miqueta, no?, com del que parlarem, no? I aquesta cita és de David Harvey, que és un teòric social marxista, que diu: "Las autoridades públicas y los sistemas de salud fueron pillados en casi todas partes faltos de herramientas. 40 años de neoliberalismo en América del Norte y del Sur y en Europa habían dejado lo público totalmente expuesto y mal preparado para enfrentar una crisis de salud pública de este tipo. A pesar de que los temores previos de SARS y Ébola proporcionaron abundantes advertencias y lecciones convincentes sobre qué sería necesario que se hiciera. En muchas partes del supuesto mundo civilizado, los gobiernos locales y las autoridades regionales estatales que forman la primera línea de defensa en emergencias de salud pública y seguridad de este tipo, se vieron privados de recursos gracias a una política de austeridad diseñada para financiar recortes de impuestos y subsidios a las corporaciones y los ricos". Doncs això diu Harvey en aquest llibre, i això és el que es va trobar el sistema sanitari quan la pandèmia va arribar a casa nostra, no? Un sistema sanitari que estava
s'ha demostrat molt tensionat a tot arreu per les retallades que arran de la crisi del 2008 es van posar en marxa ja el 2010. I en compte que aquestes retallades van ocultar, i un sistema sanitari bo, no? Van ocultar una poca capacitat per reaccionar davant la situació que ens vam trobar. No? Aquestes retallades del 2010 van ser brutals i van deixar un sistema sanitari en la part hospitalària molt tensionat, però encara molt més en l'atenció primària. O sigui, les retallades es van aterrissar a l'atenció primària. Hi ha una altra pota del sistema sanitari, que és la salut pública, que és una pota que és molt oculta i que només surt a la llum en moments de crisi com el que estem. No? Llavors, aquestes retallades del 2010 van durar fins al 2017, en què es va començar a recuperar el pressupost, però aquest pressupost en atenció primària ni de bon tros s'ha recuperat, i en canvi en atenció hospitalària sí que podríem parlar que a nivell de personal estem en situació almenys recuperada respecte a les retallades del 2010. En atenció primària aquesta situació no és així, i en salut pública tampoc. Llavors, volia com descriure en quin sistema sanitari està afrontant la pandèmia i quin sistema sanitari teòricament tenim. No? I nosaltres tenim un sistema sanitari tipus Sistema Nacional de Salut, que això vol dir que és un sistema que està finançat pels impostos generals, és a dir, tots contribuïm a una caixa comú, i d'aquesta caixa general és d'on surt el finançament de la sanitat pública. És teòricament, no? Estic parlant del marc teòric, no? És teòricament un sistema universal, és un sistema gratuït en el moment en el que rep l'atenció, i vam decidir que aquest sistema teòricament fos un sistema basat en l'atenció primària, és a dir, amb l'atenció primària com a eix vertebrador i porta d'entrada al sistema sanitari, i vam decidir aquesta estructura no aleatòriament, sinó perquè s'ha vist que els sistemes basats en una atenció primària forta tenen millors resultats en salut, és a dir, científicament s'ha vist que un sistema basat en l'atenció primària és millor, i després perquè és més eficient, és a dir, un sistema que té la base en l'atenció primària i l'atenció secundària i terciària, que és l'atenció especialitzada i hospitalària, pues, com a consultora i com a recurs per quan l'atenció primària no té capacitat tècnica per resoldre les coses, pues aquesta complementarietat és bona en termes de resultats en salut i és bona des d'un punt de vista de l'eficiència. Llavors, segurament aquella frase de que tenim el millor sistema sanitari del món, tenim un sistema sanitari que és tècnicament bo, tenim un sistema sanitari que és molt eficient, fonamentalment perquè els professionals estan pitjor pagats que en altres llocs, professionals que no estem parlant només de professionals de la medicina, sinó tot el que es comporta el sistema sanitari. Per tant, a nivell de personal tenim un sistema molt eficient, diguem-ne, però és veritat que en la pandèmia s'ha demostrat que tenia poc marge, o sigui, no hi havia capacitat, no, per afrontar el que ens hem trobat, no? I hem hagut de reinventar-nos i segurament no teníem marge per donar resposta a l'envergadura del que teníem al davant. No? Llavors, en aquestes condicions doncs, arribem al mes de febrer, i bueno, dic el mes de febrer perquè segurament quan el Felipe i jo ens vam trobar el 13 de febrer, segurament jo ja havia visitat alguns casos de Covid, encara que no ho sabíem. No? I aquesta és la primera situació que ens vam trobar a l'atenció primària. Fins a finals de febrer no es va reconèixer que hi havia Covid a Catalunya,
i no es va reconèixer fins que no hi va haver un diagnòstic hospitalari d'algú a qui es va diagnosticar de Covid-19. Què va passar? Que durant el final de l'epidèmia de la grip es van començar a solapar Covid i epidèmia de grip, i comparant amb altres anys veiem que vam tenir un excés de casos de grip, que vol dir que en realitat el que estàvem veient a l'atenció primària era Covid, no? Però fins que no hi va haver una identificació hospitalària, doncs no es va donar per iniciada l'epidèmia aquí. Això va fer que a l'atenció primària, els primers professionals que es van contagiar i que van morir, de fet, per Covid-19, al principi va haver una proporció de casos molt alt dins de l'atenció primària, i és perquè estàvem visitant sense saber el que teníem al davant, no? Sense saber, i per suposat sense les mesures de protecció que, per evitar el contagi, no? Podria dir-vos que fins a mitjans de març nosaltres no estàvem visitant amb mascareta de tothom. Es feia una selecció de a qui calia visitar amb mascareta, a qui no. Per suposat, a nosaltres els EPIs no ens van arribar fins al mes d'abril. Aquesta és la situació que vam afrontar. Llavors, jo penso que el Felipe i jo hem viscut experiències diferents, també perquè el Felipe va estar enfrontat a la malaltia més greu, no? I aquesta va ser una de les nostres tasques al principi de la pandèmia, i era intentar explicar a la gent que la foto de la pandèmia era una foto que no podia centrar-se només en els casos greus que estaven a l'hospital, ingressats a la UCI i en la gent que moria, sinó que la malaltia tenia un espectre molt ampli, no? i que no sembla que li dèiem a algú que el que creiem que tenia era Covid-19, havia de pensar-se que el seu destí era tenir una malaltia greu i la mort. O sigui que ens vam passar al principi de la pandèmia explicant, no? Intentant que els mitjans de comunicació també recollíssim la fotografia completa i que no donessin només la fotografia dels ingressos, de les UCIs i de les morts, perquè també havíem d'acompanyar una població que, bueno, tots ho sabem, tots som població i ciutadania, hem tingut por davant i tenim por davant del que tenim. Però en el context inicial, clar, dir-li a la gent que sabia de cada casa amb un diagnòstic probable de Covid, doncs se'ns va fer molt difícil perquè els mitjans de comunicació estaven donant una fotografia exclusivament hospitalària, no? Llavors vam haver d'ajudar a combatre la por i vam haver de convèncer la gent que, malgrat que una altra característica diferencial entre l'atenció primària i l'hospital és que al principi no podíem fer diagnòstics de certesa, és a dir, havíem de dir-li a la gent que probablement el quadre, no? Els símptomes que ens explicaven eren de Covid, però no els hi podíem assegurar que ho fos, no? I aquesta ha estat una altra reivindicació que hem hagut de fer al llarg de la pandèmia, i és tenir la possibilitat de fer PCRs als centres. Una cosa que ara ja tenim assumida, però és una cosa que vam haver de lluitar, que fins a mitjans de maig no vam poder fer diagnòstics de certesa als CAPs, que això també dificultava dir-li a la gent que complís una quarantena, no? I dificultava moltes coses, no? El fet de no poder diagnosticar amb certesa. Una altra cosa que hem hagut de fer des dels CAPs és intentar que no ens tanquessin, perquè quan parlàvem de la teòrica base d'atenció primària que té el nostre sistema sanitari, a l'hora de donar resposta a la pandèmia, el que ha passat és que el sistema sanitari realment no està basat en l'atenció primària, sinó que el central és l'hospital, i hem corregut el risc que tanquessin els CAPs. De fet, s'han tancat molts CAPs de Catalunya, desplaçant professionals des de l'atenció primària cap a altres dispositius, que podien ser hospitals, podien ser hospitals de campanya. I un cas paradigmàtic de la resposta que s'ha donat, no aquí, sinó a Madrid, és, no sé si recordeu, l'Hospital IFEMA. L'Hospital IFEMA va ser un centre Covid que es va crear
i es va nodrir fonamentalment de professionals de centres d'atenció primària que es van tancar. No? Doncs una part important del nostre temps al principi va ser reivindicar que no ens tanquéssim, que nosaltres havíem d'estar al costat de la gent, als barris, als pobles, podem donar una atenció propera a la població, podem acompanyar aquestes situacions de malaltia lleu o moderada que es podia quedar a casa però que necessitava un acompanyament, i també podem donar resposta a tot el que no era Covid en la primera onada de la pandèmia, però en tota la resta de la pandèmia. No? La gent ha continuat emmalaltint per altres coses, i si es tancava la possibilitat d'un accés fàcil, proper i longitudinal amb els professionals de referència, perquè un dels nostres valors als CAPs i a l'atenció primària és aquest coneixement de les persones i de les seves circumstàncies, i per tant la nostra capacitat per donar una resposta integral a tots els problemes de salut. No? Si tancaven els CAPs, aquesta possibilitat desapareixia, no? Aquesta possibilitat de tenir accés a una porta propera. No? Llavors també vam haver de lluitar perquè els CAPs no es tanquessin. Al maig, com us deia, comencem a poder fer diagnòstics de certesa. A l'atenció primària, el sistema sanitari són vasos comunicants, és a dir, que quan l'hospital es satura, l'atenció primària està prèviament saturada. No? I això ho hem d'entendre a l'hora de defensar un sistema sanitari que estigui organitzat així, de manera que si nosaltres podem fer bé la nostra feina, l'hospital podrà fer bé la nostra feina. O sigui, una de les nostres tasques va ser que arribessin a l'hospital les persones que necessitaven més l'hospital, i que qui tenia símptomes lleus i moderats doncs es pogués quedar a casa. Com tots sabem, durant la pandèmia hi ha hagut moments en què malauradament hi ha hagut gent que ho necessitava i que se'n podia beneficiar, que no va arribar a poder rebre l'atenció hospitalària que necessitava. No? Però sí que aquesta feina de complementària ha funcionat. Llavors, el mes de maig, per nosaltres, per l'atenció primària, va ser un temps de treva, però ja el mes de juny vam començar a percebre que començava a haver novament casos. No? I el que ara ja és evident, i és que tots hem après que de cada cas, a més del diagnòstic del cas, és molt important poder fer un rastreig i veure quines han estat les cadenes de transmissió d'aquesta persona malalta. No? Clar, això requereix una feina d'investigació que consisteix en preguntar-li a les persones amb qui han estat en els darrers dies, no? però que requereix molt de temps. Aquesta feina vam començar a fer-la nosaltres, però us podeu imaginar que atendre el Covid, el no Covid, les residències que hem assumit com a tasca addicional que no fèiem nosaltres l'atenció a les residències, més tot el tema que és el rastreig de contactes dels casos, podeu entendre que l'atenció primària és sense dotació de recursos, és impossible que arribi a fer-ho tot. No? Llavors, això és el que ha provocat un gran patiment per les persones, no? Per la població durant tot l'estiu i també pels professionals, perquè no arribàvem a tot, no arribem a tot. I només a partir del mes d'agost, de principis d'agost, s'ha establert un sistema de rastreig que ara sí està funcionant raonablement bé, de cara a que no siguin els mateixos professionals qui hagi d'afrontar tota la situació. Jo diria que si en aquest moment a Catalunya la pandèmia està més o menys controlada amb tots, que el control no vol dir, no? Vol dir la quantitat de casos diaris que tenim, però que no tenim una transmissió comunitària absolutament desbordada, és per aquesta feina ingent que s'està fent des de l'atenció primària amb altres actors que no s'han inclòs
dintre dels centres de salut, com són aquests rastrejadors d'una empresa privada, però que ara està funcionant raonablement bé, però és veritat que l'atenció professional a la qual estem sotmesos amb totes aquestes noves atribucions i tota aquesta situació tan difícil, doncs es tradueix en una pèrdua de qualitat de l'atenció, no només del Covid, sinó també de tota la resta de les malalties. I jo crec que el repte i el dubte és com garantir el dret a la salut en general, no? És a dir, estem podent amb el Covid precàriament, diguem-ne, però és evident que sense recursos no podem donar resposta a tots els reptes que té en aquest moment el sistema sanitari. No? I jo crec que és fonamental, s'ha vist que el sistema sanitari és molt important a l'hora de donar resposta a la pandèmia, però s'ha vist que sense posar-hi recursos a l'atenció primària i a la salut pública no ens en sortim. No? I una mica volia compartir això amb vosaltres. Perfecte, moltes gràcies. Ara seguim una mica amb el testimoni del Felipe, que ens expliqui de primera mà com s'ha viscut als hospitals i després seguirem amb les preguntes, no les pensem nosaltres també. Hola. Buenas tardes. Primero presentarme. Yo me llamo Felipe García, soy el responsable de la sala de infecciones del Hospital Clínico y además doy clase en la Facultad de Medicina aquí en la Universidad de Barcelona, aquí en Calle Villarroel. Además, soy miembro me aguanta la actividad que hice en la justicia, en el grupo este social, que nos ha iniciado con ellos. ¿No? Yo quería estructurar esta pequeña introducción que he tenido que haga de 10-15 minutos en tres partes. La primera es ver un poco si era esperable esta epidemia o no. ¿Por qué voy a hacer esta introducción? Segundo, os contaré cuál es mi vivencia dentro del hospital, es decir, cómo lo hemos vivido en el Hospital Clínico, no en todos los hospitales, sino en el hospital en el que yo trabajo. Y tercero, haré unas 5 o 6 pequeñas reflexiones, pero no me extenderé en ellas, simplemente las insinuaré y si queréis luego hablamos de ellas y si lo queréis no os parecen importantes, pues luego no. ¿Vale? Eso sería un poco la estructura de cómo lo haré. La primera pregunta es si era esperable. Bueno, yo creo que sí, ¿no? Es decir, como ha dicho Nani, en principio todo el mundo lo estaba avisando, es decir, lo que pasa es que la gente no quiere darse cuenta de la realidad, pero si os dais cuenta, en el siglo XX hubo 3 o 4 grandes epidemias. La primera, la peor, fue la del año 18, cuando la gran gripe española, donde murieron, según los cálculos que hay ahora, en torno a 50 millones de personas. ¿No? Y entonces, realmente fue un verdadero desastre. Luego ha habido 2 o 3 epidemias más. Entre ellas, me gusta destacar una que realmente nos hemos olvidado un poco ya, y a la que he dedicado mi vida profesional, que es la epidemia del VIH. ¿No? La epidemia del VIH ha matado a casi 35 millones de personas. Actualmente hay 35 millones de personas más afectadas. Lo que pasa es que no nos afecta a todos, parece que no nos preocupa tanto. ¿No? Realmente la epidemia del VIH ha sido realmente una de las peores epidemias que ha ocurrido a lo largo del siglo XX y XXI. Luego me gustaría avisar de una epidemia porque se ha criticado mucho la actuación del personal, diría, de los políticos o de salud pública. Es la epidemia de la gripe A, del año 9, del 2009. Realmente yo lo viví muy mal. O sea, sí, es verdad que no fue una gran epidemia desde el punto de vista de salud pública, pero realmente afectaba muchísimo a las personas. Yo tuve ingresado a gente muy joven, gente que normalmente no los vemos en los que se ponen tan malitos con la epidemia. Por lo tanto, realmente aquello nos impactó. ¿Por qué le digo esto de 2009? Y empiezo ya con mi hospital, con la experiencia de mi hospital. Lo digo porque mi hospital, teóricamente, a partir de los casos de esta epidemia del 2009, previamente unos años antes, y luego con los casos de ébola, era el referente de Cataluña para enfermedades que se llaman de alto riesgo de transmisión. Estamos hablando de ébola, estamos hablando de fiebre de Lassa, estamos hablando de aquellas enfermedades extremadamente graves
que pueden provocar una catástrofe en el medio que estamos. Normalmente ocurren en África, pues no nos preocupamos, ¿no? Pero que realmente son muy graves. Pues mi hospital es el hospital de referencia para esto. De hecho, mi sala, que es la que yo soy responsable, tiene unas habitaciones que montamos hace ya unos 15 o 20 años, fijaros desde cuando llevamos trabajando en esto, para si teníamos unos pocos pacientes de ébola o teníamos unos pocos pacientes de una gripe especialmente mala, poder aislarlos de una forma especial. Lo que nunca esperábamos era lo que ha ocurrido ahora, porque nos hemos enfrentado a casos de sospecha de ébola, nos hemos enfrentado a la gripe A del 2009, y digo todo esto porque estoy hablando de un hospital que teóricamente estaba preparado. Es decir, nosotros teníamos unos procedimientos organizados de trabajo, teníamos un personal preparado, teníamos un equipo que se llama Ubuntu, que en principio este equipo se dedicaba y estaba formado, íbamos haciendo formación anual de cómo ponerse el famoso EPI, o sea, los equipos de protección individual. O sea, todo ese trabajo es un trabajo que nosotros llevamos haciendo durante muchísimos años, ¿eh? Vista la fotografía que tengo, por lo tanto las fotografías son dos, una, eso era una cosa esperable y nosotros en el hospital habíamos hecho el trabajo para esperar, para tenerlo un poco en la situación. Bueno, ¿qué pasó? Pues pasó que, si os acordáis, a finales de febrero, una noticia que me aislaba un pueblito del norte de Italia. ¿No os acordáis? Fue un sábado o un domingo. Entonces, yo llegué al hospital. Mi jefe estaba de vacaciones, ahí a veces me estaba dando unas charlas muy lejos, y avisé a mi compañero de infecciones que se dedica a las infecciones dentro del hospital, y le dije, se va a liar muy gorda, vamos a tener muchos problemas. Tenemos que animar a todo el mundo a que empiece a ponerse las pilas. Si Italia lo tiene, dentro de 2 días lo vamos a tener nosotros toda pastilla. Fíjate que nadie dice que desde enero tenemos. Yo ya seguía la epidemia desde China, desde el principio de enero, pero yo no me di cuenta de la importancia, de la gravedad que podíamos vivir hasta que ocurrió en Italia, ¿no? Realmente convencimos al jefe del instituto de que se pusieran las cosas y empezamos muy rápidamente. En esas semanas escribimos todo cómo teníamos que hacer los circuitos de cuidado de los pacientes, pero realmente nos fuimos absolutamente sobrepasados. Nosotros tenemos una sala de 20 camas. Al cabo de esa semana se nos llenó de pacientes, pero es que al cabo de 3 o 4 semanas estábamos recibiendo 100 pacientes diarios en el hospital. Fijaros, el hospital tiene 650 camas. En el pico llegamos a tener 1000 enfermos ingresados. Entre el hospital que abrimos, que era un hotel, que los enfermos que atendíamos en domicilio, con los servicios de domicilio que tenemos en el hospital, y con los enfermos que teníamos en UCIS, que eran unos 150 ingresados en el hospital, que teníamos unos 350. Una cuarta parte del hospital, una cuarta parte, se dedicó a la atención a pacientes COVID. Y esto tiene un problema que es que se pararon quimioterapias para enfermos oncológicos, se pararon intervenciones importantes para enfermos cardiovasculares, y todo lo que era absolutamente esencial en el resto del hospital se paró. De hecho, el resto del personal estaba en casa. O sea, los que atendíamos somos unos 4.500 de personal en el hospital, los que estábamos trabajando éramos aproximadamente 2.200 y 1.300. Pero trabajábamos, ¿eh? O sea, yo me sentaba en el hospital a las 7 de la mañana y me iba a las 10 de la noche, el lunes a domingo. Y esto era una situación que no lo he hecho yo solo, se lo he dicho la gente y, digamos, todos mis compañeros. Cuando digo mis compañeros, digo todos mis compañeros. Seguridad, limpieza, digamos, ha sido un esfuerzo realmente titánico, ¿no? el que se ha hecho, y que yo creo que gracias a esto es por lo que hemos podido en los hospitales, luego otra cosa diferente es la salud pública y la atención primaria, que se ha referido más Nani, que es donde los hospitales hemos podido salir adelante. No hemos tenido una situación realmente absolutamente dramática, que podríamos haberla tenido, por lo menos en mi hospital, gracias a esta reacción realmente absolutamente impresionante de todo el personal, ¿no? La situación empeoró, como sabéis, los primeros meses, sobre todo febrero-marzo, digamos, un pico, como os digo, de tener estos números en el hospital.
Quería también transmitiros dos sensaciones. Yo no hablo mucho de política, pero hablo más de la vivencia personal, ¿no? La primera sensación es, claro, yo con un par de compañeros teníamos que decidir cómo tratar los pacientes. Y ahora dice Max en público, igual no lo voy a decir, no, pero no lo voy a decir. No lo sabíamos. No se sabía. Y yo tenía que tomar decisiones cada día, porque yo coordinaba, había 18 salas del hospital, yo coordinaba la dirección en 10 salas de ellas, en la mitad de las salas, y tenía que tomar la decisión de cómo tratar a los pacientes y hacíamos qué tratamiento tenía que dar a los pacientes en el hospital. Y no había evidencias de cómo tratar a estos pacientes. ¿Cómo le transmites a una persona que está muy mala, que se pone muy mala? Porque no sé si sabéis cómo va la enfermedad. La enfermedad, tú te pones malo, el 80% de las veces vas bien, en un 20% pones un poquito peor, y sobre todo te pones peor al cabo de 7, 8, 9 días y que has cogido la infección. O sea, cuando te pones a empezar a tener síntomas, el 7, 8. Pero esto no avisa. Y no sabemos quién se va a poner malo o no. Y en este momento no sabíamos muy bien qué hacer. Y luego algunos de ellos, otros, algunos van bien y otros acaban en la unidad de cuidados intensivos. Bueno, esta situación es la que, imaginaros, esta es la primera impresión, es decir, cómo tratar a estos pacientes, qué hacer, o sea, era continuamente estudiando, viendo, qué decían, comunicando con distintos centros para intentar poder saber cómo controlar a los pacientes. Y esto es una realidad que yo quiero transmitir, porque no lo veáis todo blanco o negro, no veáis que todo es bueno o malo, no, no, esta es la realidad que hemos vivido, ¿no? Y esto es la medicina de verdad, es decir, no enfrentaros a la medicina, que son los médicos o las enfermeras, o tenemos una varita mágica, eso es falso. Eso es falso. Nosotros lo que aprendemos, aprendemos un poquito así, poco a poco, lo que vamos aprendiendo lo vamos aplicando. Y esto es parte de lo que se debe transmitir a las personas, ¿no? Una segunda reflexión es sobre la soledad de los pacientes. Realmente fue muy dramático. Es decir, personas que nos decían: no me contesta mi pareja, no sé dónde está y no sé cómo comunicarme con ella. Y realmente no sabíamos muy bien. Personas que murieron solas en el hospital, que sus familiares no podían acceder a esto, que no, y esto lo hablamos aquí en Instituto de Justicia, lo hemos comentado, y no sé realmente, no tengo una solución. Porque juegas por un lado con la parte epidémica, de poder controlar la infección, pero por otro lado, juegas con la necesidad de una persona de que en el momento más, uno de los momentos más importantes de su vida esté acompañado con su familia, ¿no? ¿Cómo conjugas estas dos cosas? Y la verdad es que ojalá vosotros me podáis decir cómo hacerlo, ¿eh? Porque la verdad es que yo todavía no tengo una respuesta para esto. Eso es un poco lo que yo he vivido, ¿vale? O sea, si queréis luego comentamos más. Por lo tanto, he hablado un poco de si la epidemia era esperable, cómo la cogimos en el hospital y qué es lo que hemos vivido en el hospital, y luego quería hacer, como os he adelantado, nada, unas pequeñas reflexiones sobre lo que yo creo que pueden ayudar a la reflexión entre todos, ¿no? Hay unas reflexiones más estructurales, para un problema filosófico. La primera es, yo estoy de acuerdo con Nani, pero yo diría un paso más, es decir, es que no es importante solo la atención primaria, sino que es muy importante que trabajemos en conjunto la atención primaria en el hospital. Y esto, aunque no os lo creáis, no se hace. Es decir, yo estoy, ojalá, cuando un paciente que lleva Nani ingresara en mi hospital, yo llamara a Nani y le dijera: Nani, tengo al paciente tal ingresado, Nani pasara, lo saludara al paciente, habláramos de cuál es su enfermedad, ella no conoce mejor que yo. Entonces, cuando fuéramos a dar de alta, Nani, mira, he hecho esto, esto no lo hacemos. Lo hacemos todo a través de papel. Esta interacción entre atención primaria y hospital es muy importante y lo dejo. Otro concepto importante es que cuando uno se pone enfermo, cada uno de nosotros enfermos, nos solemos mirarnos solamente al umbigo y nos olvidamos del que está al lado. Nos hemos olvidado que esto es una epidemia global y que la reacción no tiene que ser en Barcelona, en Cataluña, en Madrid o en España. La reacción tiene que ser global. Es una pandemia. Y si no lo solucionamos en África, o la gente que es más vulnerable, de los barrios más vulnerables de Barcelona, no la vamos a controlar. Es muy importante.
porque aunque no lo reconozcamos, estamos todos unidos, somos personas unidas. Y esto es una demostración clara de que lo somos. Y hago la tercera reflexión. Los medios públicos deben ir dirigidos de forma predominante a las personas más vulnerables, porque son las personas que necesitamos más. Hago un ejemplo. Pacientes infectados por VIH. Y esto lo podemos pasar igual a COVID. Nosotros tenemos 6.000 encontramos en el hospital clínico. De ellos, 6.700, pero 5.700 están bien, más o menos bien, hacen una vida más o menos normal. 300 es un verdadero desastre. Personas con problemas psiquiátricos, problemas económicos graves, gente que vive en la calle. Si somos 15, o 16, o 17 del personal sanitario que nos dedicamos a ellos en el hospital, la pregunta es, ¿no deberíamos dedicar menos a las personas que están bien y dedicar un equipo muy potente a las personas que están en máxima vulnerabilidad? Pues lo mismo tendría que ser para COVID. Todos no deberíamos recibir digamos, el mismo trato. Y siento que no soy igualitario, pero no es así. Las personas que están en una situación vulnerable deberían recibir mejor trato que las personas que no estamos en una situación vulnerable. Y ahora la invención de la barbaridad, tú me regañas, bueno. Los médicos, las enfermeras de aquí, digamos, de nuestro medio, tenemos EPIs para protegernos. En África no lo tienen. Si sale algún día una vacuna, no solo debemos priorizar al personal sanitario de los países occidentales, sino que debemos priorizar a aquellas personas que no tienen los medios adecuados para poder hacerlo. Por lo tanto, segunda reflexión. La primera, interacción entre hospital y... Y esto, segunda, la vulnerabilidad. Y tercero, y ya con esto termino, y es un poco de regaño a todo el mundo, creo que tenemos equivocadas las prioridades. De verdad, yo esto lo he insistido mucho en los grupos de aquí, de esto, pero las prioridades no las tenemos claras. Cuando nos importa más un partido de fútbol que lo que le pasa a un vecino de tu bloque, es que las prioridades las tenemos muy mal. Cuando nos importa más... cualquier cosa, digamos, las fiestas del pueblo, que son importantes, que no sean importantes, al poder tener una sanidad pública realmente importante, es esto. Y no tenemos una sanidad pública no solo por los políticos, sino porque la gente no consideramos que es importante. Porque solo buscamos la sanidad cuando estamos enfermos. Y esto es un error. O sea, hay cosas que son prioritarias, y la prioridad, pienso yo, luego están la policía, los jueces, etcétera, pero son la educación, la sanidad y la investigación. Sin estas tres cosas no iremos, y esto no lo tenemos claro. No tenemos claro cuando alguien quiere pagar por esos 1.500 euros para ser ese socio del Barça, pues no te vale, igual me estoy inventando, ¿no? Y no está dispuesto a realmente pagar impuestos para tener una sanidad pública mejor. Y votamos para que nos bajen los impuestos para tener más. Con esto ya acabo, ¿no? Por lo tanto, son estas tres reflexiones que he querido hacer, y no sé si he cumplido más o menos lo que mandaste, pero sería muy necesario. Perfecto, sí, tot bé. Vale, ara passaríem una mica de les preguntes, però trencaré jo el gel. Aleshores, primer ànim, m'agradaria una mica amb la pregunta o la pedra aquesta que ens ha directament de relació a atenció primària i hospitals. Sí que és cert que ara també el Covid ha servit una mica per trencar la idea de dividir també per professions. S'ha anat parlant de sanitaris en general, s'ha equiparat com bastant totes les professions que treballen dins de l'atenció sanitària, però tot i així, tot i que les paraules siguin molt boniques o totes les pancartes i els aplaudiments, és veritat que el pressupost de l'atenció primària està molt lluny d'aquell que sempre des de la mateixa atenció primària reclameu, no? Que seria d'un 25% de tota la salut. I també sempre des de l'atenció primària s'ha viscut com un cert desprestigi per part dels polítics, o així, que s'ha vist com una cosa apartada. La vaga del 2018, els acords que es van prendre no s'han vist afectats. Aleshores, com ho porteu al terreny, aquesta col·laboració, si realment no teniu com a estructures que us ajudin a sostenir-los? A veure, clar...
el sistema és multiprofessional, no? I això ho hem de reivindicar, i cadascú té les seves atribucions, no? Llavors, si tenim clar que és bo que l'atenció primària sigui la porta d'entrada a un sistema sanitari fort i que tingui una capacitat hospitalària adequada, si volem que l'atenció primària sigui la porta d'entrada i que resolgui el 90% dels problemes de salut, perquè és bo que a l'hospital, no? que a la tecnologia i al coneixement especialitzat de l'hospital arribi només el que es pot beneficiar d'aquesta tecnologia i d'aquest coneixement, doncs tenim clar no? O sigui, on s'han de posar els recursos, perquè la realitat és que tot i que en els discursos això teòricament els polítics i gestors ho tenen clar, a l'hora de decidir com es reparteixen aquests recursos, el que us comentava, no? Des de les retallades, el personal de l'hospital en nombre s'ha recuperat, el de l'atenció primària està lluny de recuperar-se, perquè us feu una idea, no sé si us sentit que fa dues setmanes s'ha fet un pla d'enfortiment de l'atenció primària. Aquest pla d'enfortiment de l'atenció primària, que és una inversió econòmica important durant els propers 3 anys, no recupera el personal que es va perdre des de les retallades. Encara ni tan sols amb aquest pla d'enfortiment arribem a recuperar el personal de les retallades. I aquest personal, és difícil trobar metges, no? Això se sent, no? Però és que l'atenció primària i l'atenció hospitalària no només hi ha metges, no? I el que necessitem és poder contractar tot tipus de professionals que ajudin a donar resposta a la pandèmia i a les necessitats de salut de la població. I això pot voler dir administratius, pot voler dir infermeres que estan supercapacitades per fer moltíssimes coses, i es tracta, com sempre, a tot arreu, no? Però l'administració pública, de veritat, que si cadascú fes el que ha de fer, no? Realment tot funcionaria, no? I perquè cadascú pugui fer el que ha de fer, ha de tenir recursos per fer-ho. I això, quan parlem de sistema sanitari, l'atenció primària està preparada per poder fer coses, però sense recursos no les pot fer. Si l'atenció primària no funciona, el sistema sanitari no funciona, perquè si a l'hospital hi arriba coses que es podrien resoldre en un altre àmbit d'atenció, doncs tenim un problema. No? Parlaves de la vaga, ara es planteja una nova vaga a l'atenció primària, perquè tota aquesta situació es tradueix en una sobrecàrrega professional que és insostenible. O sigui, estem fent visites telefòniques, com sabeu, o no sé si ho sabeu, però hem capgirat la manera d'atendre, i molta de l'atenció que fèiem de manera presencial ara es fa de manera telefònica, i això, que és una eina, no pot convertir-se en la nostra manera absoluta de treballar. Nosaltres, no, els professionals de totes les especialitats, però la medicina de família, la infermeria de família, necessita tocar el pacient, la presència, l'exploració, la paraula, l'escolta directa, no a través del telèfon. No? Doncs, el que us deia, la situació de saturació en la que vivim fa que fem coses que són molt perilloses, com és visitar 50, 60, 70 persones entre presencials, telefòniques i domicilis. Això és molt perillós perquè podem equivocar-nos, per una banda, i des d'un punt de vista personal, perquè és insostenible. No? Ara es planteja una vaga de metges a l'atenció primària, perquè el malestar és molt important, però des del meu punt de vista, això no és un problema de metges, això és un problema de l'atenció primària en general, i no pot anar ni a dirigida ni exclusivament a dir nosaltres volem visitar 20 persones i per sobre de 20 no les visitarem, perquè això no és resoldre
el problema que té el sistema sanitari, que és de donar resposta a la problemàtica de la població. No? Llavors, pues, volem, nosaltres creiem que hi ha motius per fer vaga, però no, l'objectiu no és aconseguir 30 visites al dia, perquè això és irracional. No creiem que s'hagi de fer una vaga exclusivament de metges, perquè això no té sentit, i a més, el patiment general de la població en aquest moment pues, requereix que una eina com la vaga pues, s'utilitzi amb molta cura en el moment adequat i demanant les coses adequades. No? I, bueno, per tant, aquest és el meu punt de vista personal respecte a aquesta vaga. No? Que el sistema sanitari que volem l'hem de defensar entre totes, no és la meva visió, no és, sinó que la ciutadania pues, ha de reclamar quin sistema sanitari vol, hem de decidir què prioritzem, no? què ens és més important, com deia el Felipe, i també en matèria de quin dret a la salut defensem. No? Segurament tot no ho podem tenir, perquè els recursos sempre seran limitats. No? Com a societat hem de decidir què volem respecte a la salut. Volem un sistema sanitari que tingui una salut entesa com un bé de consum? Pues això no pot donar el sistema sanitari. No? Què volem? A què volem que es doni resposta? I amb això no? Haurem de defensar-ho, no? I lluitar-ho. Perfecte, merci. Una pregunta ara per tu, Felipe, seria un tema que no hem tractat és que durant els inicis de l'epidèmia i més endavant també el 061, per exemple, es va col·lapsar de molta gent que tenia dubtes, no? Aleshores, barrejant aquesta idea una mica amb el que has comentat, que s'estan deixant molta gent d'acudir a tractaments o això, potser també per la por de la mateixa població que hem comentat de seguir apropant-se com als serveis sanitaris, clar, entenc que s'ha de treballar una educació sanitària des de petits, que això s'hauria de començar a instaurar, però ara que vindran èpoques de grips comunes, com treballem amb la població perquè no tingui por realment de relacionar-se amb el sistema sanitari si realment ho creu, no? Que no sigui això per deixar-ho passar, per no voler-se apropar, per no saturar, o sigui, això del que comentaves, no? De l'accessibilitat al final, qui rebutjarà a anar per no saturar, deixant passar un cas realment greu, per exemple, que sí que hauria d'anar. Sí, bueno, yo creo que casi nadie podría responder mejor a la pregunta que yo. Bueno, yo digo una cosa y tú tienes que responder si acaso, porque tiene más que ver con lo que he dicho. Porque yo creo que esto, realmente la relación buena y estrecha entre las personas, yo no digo nadie, pero yo creo que visitáis entre el 80 y 90% de todas las personas que están en vuestro ámbito sanitario, más o menos, ¿no? Pasan por el... Bueno, depende de los, sobre todo de los barrios, ¿no? Hay gente que tiene doble cobertura y que tiene cobertura privada y entonces los centros de salud no los conocen, ¿no? Pero, por ejemplo, en un centro como el mío, pues el 92% de la población pasa por el CAP. Es que decir que antes o después ellos tienen acceso a todo esto. Sí, existe una buena relación y esto es cuestión de muchas cosas, ¿no? Entre el médico de atención primaria y esto se puede evitar. Yo creo que es la forma mejor de evitarlo. Es decir, porque es verdad lo que estás diciendo. De hecho, no solo aquí, sino en Italia, en Estados Unidos, se ha comprobado que se han muerto más personas de infarto de miocardio, porque las personas no tenían miedo de acudir al hospital. Yo creo que este miedo ahora, a día de hoy, se ha matizado un poco. Las personas lo están viviendo en general de otra forma, pero yo creo que la única solución es que atención primaria, realmente esta relación entre atención primaria y esto. Y una cosa con respecto a lo que antes dijo Nani, el problema es convertir, el capitalismo convierte a la sanidad en un bien de consumo, es lo que tú dices. Entonces, eso es muy agresivo, eso es muy agresivo. Las personas no somos un bien de consumo, ni para los trabajos, ni para nuestra salud. Entonces, cuando Nani decía, es que se tiene que ver 30 por día, con ustedes, que a veces hay un enfermo que necesita una atención de 2 horas. ¿Se la puedo dar o no se la puedo dar? Y hay veces que una persona solo necesita 5 minutos. Lo que quiero decir es que
si atendemos la salud como una atención mercantilista, que es como se está atendiendo hasta ahora, iremos mal. Simplemente en relación a lo que tú decías, estoy absolutamente de acuerdo con lo que decías. Una de las... O sea, yo pues, trabajo en la defensa de la sanidad pública defendiendo esa importancia de la atención primaria, y lo hago no porque sea el lugar en el que trabajo, que entonces no buscaría otros activismos, sino porque, porque es bueno para la salud de las personas, ¿no? Y cuando decías qué es lo que puede salvar estas situaciones, pues ese conocimiento. Entonces, lo que ofrece la atención primaria, y la atención primaria en la que, la que nosotros defendemos, es esa atención primaria en la que cada persona tiene una enfermera y una médica de referencia para consultar por todos los problemas de salud que surgen a lo largo de la vida. Eso es lo que nosotros llamamos longitudinalidad. Eso salva vidas. O sea, la potencia curativa que tiene la longitudinalidad es enorme, es científicamente probado, ¿no? Que nos cuesta entenderlo porque no es un fármaco, ¿no? Pero esa no es un medicamento, no es una vacuna, no. Simplemente esa relación tejida a lo largo del tiempo con una médica o una enfermera de referencia salva vidas. Lo digo porque eso es lo que permite pues que no pasen esos retrasos diagnósticos. Que yo durante los primeros meses de la pandemia recuerdo haber tenido que convencer a algún paciente mío de que fuera al hospital por un motivo de salud que no era coronavirus, ¿no? Era alguien que se había deshidratado, le estaba fallando el riñón y lo único que necesitaba era ir al hospital, que le pusieran líquido, rehidratarse y poder... Pero en el miedo al hospital, pues conseguir convencerle de que valía la pena, de que el señor tenía 85 años, pero que estaba como una rosa previo a lo que le había sucedido, ¿no? Entonces, eso pues necesitó 3 o 4 llamadas a él, a su hija. Claro, esto... en un momento de saturación con esas 60 visitas, pues es difícil exigírselo a los profesionales, ¿no? Y por tanto, ese valor que tiene, ¿no? Poder, esa confianza, ese darte cuenta de que no es que absolutamente que el paciente no quiera ir, sino que tiene mucho miedo, bueno, pues ayudar a vencer el miedo requiere mucho tiempo y como ves, pues en esa no son 5 minutos, son 25, 30 o los que sean, porque eso... Ese es el valor de la longitudinalidad. Yo conozco a mis pacientes, sé cómo viven la enfermedad, sé en qué circunstancias están, ¿no? Porque aquí no han salido lo que ha pasado en la pandemia a nivel de a quién ha afectado fundamentalmente y está afectando la enfermedad, ¿no? Y cómo pues el coronavirus sí entiende de clases sociales, sí entiende de condiciones de vivienda, de condiciones de trabajo, ¿no? Y eso, cuando tú conoces a la persona a lo largo del tiempo y conoces las circunstancias en las que vive, se relaciona, trabaja, pues eso te ayuda también a tomar un cierto tipo de decisiones que si tú tienes un contacto puntual con la persona, no lo puedes hacer, ¿no? Perdona. Això m'ha fet pensar també en aquest exemple que comentaves, no? De que a vegades passen altres coses però s'ha seguit com prioritzant el Covid-19, és, per exemple, en temes de recerca, al final, tu ets com un expert molt del VIH, que és el que has treballat tota la teva vida, no sé si clar, el Covid també, dins del que és el laboratori i la investigació, ha fet baixar les investigacions d'altres tipus de virus, en aquest cas. Sí, de hecho, todos los estudios, la mayoría de estudios en el mundo, de ensayos clínicos se han parado durante los meses y los laboratorios de investigación en muchos sitios del mundo se han cerrado. En el hospital nuestro, los laboratorios de investigación han estado cerrados 2 o 3 meses. Se han abierto para COVID, lo que hemos hecho, lo que pasa es que los prevenimos de VIH, pues resulta relativamente fácil pasarlos al COVID. Yo, por ejemplo, desarrollo vacunas para VIH y en la misma plataforma de vacunas que desarrollo para VIH las puedo desarrollar para COVID. Entonces, es lo que estamos haciendo, es intentar hacer vacunas ahora para que el COVID pueda controlarlo. Pero es verdad, esto ha afectado que, de hecho, una de las cuestiones que se está investigando ahora
es cómo seguir haciendo investigación. De hecho, un artículo que he revisado hoy precisamente es esto, es cómo poder seguir haciendo investigación en mitad de la pandemia. Porque esto tiene repercusiones para la persona, tiene repercusiones éticas, tiene repercusiones, digamos, de cómo cambiar los protocolos para que todo queda, que la persona quede bien protegida y que la persona quede bien atendida durante su participación en el ensayo clínico. Una cosa tan corta como, por ejemplo, la persona tiene que venir al hospital de transporte público, se le puede asegurar en el ambiente hospitalario un medio adecuado para ser atendido sin que corra riesgo de coger un COVID. Son cosas que realmente son importantes que ahora mismo se hacen. Pero bueno, ahora mismo estamos reiniciando todas estas cosas y esperamos que las cosas mejoren. Perfecte. Obrim ja el torn de preguntes, que així deixo una mica de monopolitzar-ho tot. No sé si algú hi havia pensat alguna, si no, crec que també han recollit les que estan arribant per streaming. Algú s'anima? La pregunta és doctor García, que el sentiu doncs, encara impressiona més que quan has sentit a mitjans de comunicació a diferents persones. No? Com el d'ésser humà que està darrere d'una bata, dintre d'una bata blanca, pot anar a treballar cada dia tantes hores, els metges, infermeria, neteja, tota la persona que és un hospital, amb tot el que es viuen allà, amb tot el dolor que es crea, amb tot el patiment que hi ha, amb tantes situacions tan greus, com no sé quin de dir-ho posar aquí, potser com sobreviu aquesta persona, o com es cura aquesta persona. Això seria, i després, estem preparats per quan torni a passar, que no haguéssim mai el que hem arribat, estem preparats quasi més el personal que tenen els malalts que els del carrer, ja sabem estar el que hem de fer. Moltes gràcies. Empiezo por la segunda, que es más fácil que la primera, ¿eh? Y eso que es complicada. La primera es absolutamente complicadísima, pero bueno, la segunda pregunta. No estamos preparados. De hecho, hubo una editorial en una de las revistas científicas más importantes, que se llama la revista Nature, hace aproximadamente 2 meses, diciendo esto. Que aprovechamos las circunstancias que estamos para prepararnos para la segunda, para la siguiente pandemia. Lo que quiero decir, probablemente esta pandemia traerá una mejora, porque tiene que ser así, en algunos centros de salud, en algunas instalaciones sanitarias en países en desarrollo, sobre todo en África. Esto ha pasado, por ejemplo, con el VIH, ¿no? El VIH, una de las cosas que trae, cuando haces investigación en vacunas de VIH en África, tienes que montar todas las instalaciones. Lo que hay que procurar es que cuando la epidemia de COVID acabe, se sigan esas instalaciones adelante y que repercutan en un beneficio para la persona. Porque si la persona tiene buena salud, podrá tener mejor vida, podrá económicamente mejorar y esto, pero esto no se tiene claro. Por lo tanto, y esta es la única forma que tenemos para prepararnos para la siguiente pandemia. Porque como he dicho antes, la pandemia es una cosa global. Lo primero es muy complicado, ¿eh? Lo primero es muy complicado, la primera pregunta que me ha hecho. Vamos a ver, muchos de los sanitarios, cuando se enfrentan al dolor continuo de las personas, esa es una impresión mía, lo que ya consideré, lo que hacen es alejarse del dolor. Porque es muy difícil, como ya ha dicho usted, tener a una persona que lo pasa muy mal, implicarte en su sufrimiento y no quedar herido. Es muy difícil. Entonces, una de las reacciones naturales, y esto es el típico médico o enfermera que trata a las personas no con desprecio, sino con mucha distancia. Y eso es una reacción defensiva. Una reacción defensiva ante la imposibilidad de aguantar el dolor que tienes delante. Porque es imposible aguantar. ¿Cómo es posible aguantarlo? ¿Cómo lo hago yo? Pues yo me voy por la noche y me pongo delante
de Jesús. O me echas una mano, o acabaremos mal, ¿eh? Que lo sepas. Tú mismo. Esto es mi forma de hacerlo. Y ahora me estoy poniendo un poco melodramático. Pero es así. Yo lo vivo así. Yo, es decir, no. Si quiero seguir tratando a mis pacientes de forma humana, de forma cariñosa, gastándole bromas, compartiendo con ellos lo que están pasando en el hospital y todo el sufrimiento que están llevando, la única forma que puedo hacer es si yo tengo el apoyo de alguien para poder acompañarlos. Y que haga, cuando hablo con alguien, he hablado de Jesús, pero también hablo de mi mujer, de mis hijas, de mis amigos, todo esto, toda esta, digamos, apoyos, cimientos para mantenerme, es lo que me permite ir al hospital y poder acompañar a las personas. Yo no sé hacerlo de otra forma, ¿eh? Pero sé que hay compañeros que lo pasan mal y que tienen esa actitud complicada con los pacientes porque realmente no han sabido superar este daño que nos hace el dolor continuo de las personas que están delante. No sé cómo vives tú, ¿no? Creo que no se puede explicar lo que lo has hecho. Sí que es verdad que ha habido varios factores que han supuesto una novedad, ¿no? Hemos asistido al nacimiento de una enfermedad, ¿no? Y esto para los profesionales ha sido para la mayoría, ¿no? Yo estudié el SIDA cuando ya estaba descrito, ¿no? Y es verdad que hemos visto cómo aparecía una enfermedad nueva, ¿no? Y ha sido un reto de humildad profesional también, ¿no? Yo recuerdo que al principio pues había cosas que nos explicaban los pacientes, decían, no, esto no es COVID, ¿no? Pues luego el tiempo nos ha ido demostrando, ¿no?, las mil caras que tiene el COVID y esa humildad de saber que, bueno, que ha habido momentos en que lo hemos hecho mal, porque lo que hemos ido sabiendo a posteriori, ¿no?, ha ido contradiciendo cosas de las que hicimos al principio. Esto, bueno, pues es una cosa que cuando tengamos un poco de perspectiva, ¿no?, lo tendremos que analizar también. Agradecer a la gente que ha sufrido la enfermedad que nos ha servido para aprender, ¿no? Y esto ha sido, pues a la vez, para mí ha sido muy bonito poder escuchar cada síntoma, cómo lo describía cada persona, porque yo no tenía una lista de síntomas que si eran válidos y otros que no, porque cuando yo había invalidado algún síntoma, ¿no?, luego la realidad había evidenciado que sí era, ¿no? Entonces, esto también ha sido un reto. Y yo creo que otra fuente de sufrimiento profesional, a compartir con el sufrimiento que han tenido las personas que han estado enfermas y las que han fallecido, ha sido ese no saber hacerlo mejor a la hora de estar a su lado, ¿no? Yo creo que eso nos ha... bueno, si le hubiera explicado cómo iba a ser el final, a lo mejor la persona habría decidido hacer otra cosa, ¿no? Yo creo que eso nos ha costado también, ¿no? Y también vamos aprendiendo. Bueno, yo creo que una de las cosas más bonitas de nuestras profesiones es ese, bueno, pues que a la vez que intentamos ayudar, aprendemos cada vez a hacerlo mejor, ¿no? Y también es estar dispuestos a cambiar y a decir, mire, pues lo que le dije no estaba bien, pues yo creo que también ayuda, ¿no?, bueno, pues afrontar tanta incertidumbre, tanto sufrimiento y tanta dificultad, ¿no? Perdón, Dani. Parell de preguntes. El primer seria, què ha passat amb la gent que estava esperant un diagnòstic just quan es va decretar l'estat d'alarma, no? I en aquest sentit, penso que bastant lligat, com està ara mateix el tema de la prevenció de malalties i especialment de malalties de salut mental, no? Com esteu tractant això a la primària? I després, diverses vegades, no?, en entrevistes has dit que el virus té més incidència
en els barris més pobres, no? Doncs per les condicions de vida i perquè els problemes de salut en general tenen més incidència en els barris pobres. A nivell de la perspectiva des de la primària, quin creieu que és el pronòstic, no, pels propers mesos, de, ja no tant del Covid, sinó de com creieu que evolucionaran les condicions sanitàries dels barris més empobrits? Si et sembla, recollim l'altra pregunta també que hi havia aquí a la cantonada i que ja estem tot d'acord. És bastant similar a la que té, però quan jo explico, hi ha un col·lectiu de malalts crònics que viuen en dolor crònic. Jo represento un d'ells. Llavors ens hem vist una mica abandonats. Per què? Perquè no formen part de la primària, sinó que anem a hospitals en clínica de dolor per fer tractaments, infiltracions i coses. I tot això des del febrer no sabem res, tenim que esperar una trucada d'algú metge que pugui trucar. Llavors ens hem vist una miqueta com abandonats, sé que fa el possible, però clar, no tenim la sort d'unes altres persones, sinó que nosaltres partim a la vida normal tenim que tindre aquests tractaments que estan aturats, inclús cirurgies també. I una altra cosa és pel doctor del clínic. Jo també estic pendent de la cirurgia del clínic per als finals d'any. Jo pregunto, la pandèmia és un risc añadit entre una cirurgia com d'una pròtesi, per exemple, que també és interessant de saber-ho. Gràcies. Bé, Ignasi, no sé si em recordo les preguntes si m'han oblidat. Començaré per la última. Tornem a que el virus no entén de classes socials, sí entén de classes socials el virus en si, perquè, bueno, perquè el que dèiem, no? Una malaltia infectocontagiosa, doncs un caldo de cultiu en el que doncs, hi ha més hacinament a les cases, hi ha menys possibilitats de fer aïllaments ben fets al domicili, les possibilitats de lleure són més limitades, les possibilitats de fer coses a l'aire lliure són més limitades. La gent ha de sortir a treballar en professions que impliquen més relacions, no? Nosaltres, les primeres setmanes de la pandèmia, qui vèiem que es contagiaven eren caixeres de supermercat, homes que treballaven en el transport de mercaderies, treballadores familiars que anaven als domicilis a donar ajuda a la gent gran, treballadores sociosanitàries de les residències que estaven en contacte físic amb altres persones, no? Totes aquestes feines que durant les primeres setmanes es va visibilitzar que eren feines essencials i que per altra banda doncs no estan ben remunerades, moltes vegades estan mal considerades, moltes vegades fetes per dones, no? Bueno, doncs, en algunes, o sigui, en la protecció laboral d'aquestes professions doncs hem millorat moltíssim, però clar, la onada infecciosa del coronavirus és una, però al darrere van totes aquestes altres onades, que és les conseqüències econòmiques que està tenint aquesta situació. I la gent empobrida és qui més està patint aquestes conseqüències. Per il·lustrar una miqueta, jo tinc una pacient que treballa en la neteja, que té, bueno, viu en aquest context en el que la gent més empobrida viu, no? I per tant li ha tocat fer dues quarantenes, no? Ella no ha estat malalta, però dos dels seus fills han estat positius. Aquesta senyora, que ja les seves condicions d'habitatge feien més possible el contagi, és a qui li han tocat dues quarantenes i és a qui han fet fora de la feina perquè ha hagut de fer dues quarantenes, que ella no estava malalta, però per prescripció de salut pública, no? per la meva prescripció de dues quarantenes, ha estat acomiadada, no? Per tant, la resposta a la pandèmia no és, des d'un punt de vista de la salut, no és només sanitària, sinó que s'ha de protegir a les persones la seva feina. La pobresa emmalalteix i mata, i per tant hem de protegir econòmicament a la gent i laboralment a la gent si volem també cuidar la seva salut, i això no està clar. Per il·lustrar-ho d'una altra manera, ara mateix sabeu que quan un nen dona positiu se li fa estudi a tota la seva classe i els nens
de la classe queden en quarantena. Pues els pares dels nens, el pare del nen, els pares del nen positiu tenen dret a baixa. Els pares dels nens en quarantena no s'ha articulat. És evident que nosaltres no ens podem dedicar a fer les baixes de tota la població, perquè la baixa és una eina terapèutica mèdica i per tant a gent sana no li hem de fer baixa, però no s'ha articulat la manera de que els pares de nens que estan en quarantena puguin no anar a la feina. Qui pugui teletreballar, i això són un tipus de feines concretes, ho tindrà bé, però qui no pugui teletreballar, doncs patirà, no? I qui no pot teletreballar són aquestes feines, no? que no tenen alternativa, no? I que són presencials, que són de serveis, no? Que són alhora un altre factor. Qui està agafant el transport públic majoritàriament? Doncs aquestes persones que no tenen transport privat i que han de sortir cada dia a treballar, no? Bueno, pues tot això. I l'altra onada és la de les conseqüències de tenir un sistema sanitari absolutament focalitzat en el Covid, no? I això fa que, o sigui, jo us deia, no? La relació que tenim amb els nostres pacients de l'atenció primària permet que nosaltres fem una miqueta d'agentes de los pacients, no? De defensors del pacient dins del sistema sanitari, no? I les grans coses, pues, potser les podem anar rescatant en la mesura que la gent ens diu que es va quedar penjada. Però sí que tenim un problema de què passa amb totes aquelles proves demanades, aquelles visites pendents, que en part s'estan començant a fer, però hi ha algunes que han quedat al llim i del llim no es mouran. O sigui, o la gent torna a consultar per les mateixes coses, o aquella prova pendent, aquella intervenció pendent, ningú s'ocuparà de que es faci, no? I això és gravíssim, no? I jo crec que el repte ara mateix és com articular la manera de que el sistema sanitari pugui recuperar l'activitat que ha quedat suspesa, no? com tu també deies, no? aquestes bueno, clínica del dolor ja tenia en el meu hospital de referència, que és Vall-d'Hebron, doncs més d'un any de llista d'espera, doncs si durant 9 mesos no s'ha fet absolutament res, doncs us podeu imaginar la situació en què estem. No? I la sortida no és fàcil. Jo crec que prendre decisions de gestió i polítiques en aquest moment és complicat, però crec que ens han d'escoltar, no? I han d'escoltar les veus professionals que diuen que és el que estan vivint i han d'escoltar la ciutadania que expressa el patiment que està tenint, no? I això vol dir, pues, recuperar presencialitat, o sigui, gran part de l'activitat mèdica que s'està fent en aquests moments és telemàtica, i això castiga els més vulnerables, no? És a dir, la gent gran li costa molt entendre el que li dius per telèfon, la gent amb trastorns de salut mental és impossible fer una valoració d'una malaltia mental per telèfon i fer-la bé, no? La gent que té barreres climàtiques, tota la gent nouvinguda que està entre nosaltres, com podem pretendre atendre la gent per telèfon, no? Pues el sistema sanitari ha d'articular de manera de recuperar de manera segura la presencialitat. I recuperant el tema de la salut mental, jo crec que bueno, és una de les grans... Si parlàvem de qui són els vulnerables, pues uns dels vulnerables són els col·lectius amb trastorn de salut mental i la situació ja està provocant la descompensació de molts problemes, però és que a més la dificultat per rebre l'atenció està sent molt gran. Un altre exemple, no? Tenim un pacient que jo l'havia derivat a salut mental amb una depressió greu i que quan ja va començar el confinament, doncs una de les consultes va ser telefònica i va parlar amb la psiquiatra i la psiquiatra pues li va dir que estava bé, tal. Pues la família em va alertar que aquest senyor estava fatal, vaig al domicili i el senyor s'estava deixant morir. Però evidentment, quan la van trucar per telèfon, pues ell, que la seva intenció era morir-se, pues va informar que estava fantàstic. No? Perquè, clar, llavors
les limitacions del telèfon són molt negatives. I una cosa que pot ser una eina valuosa i útil per moltes coses, per molts col·lectius no és acceptable. No? I bueno, jo crec que és un repte als professionals. Hi ha una part dels professionals que tenen por, que tenim por, no? L'hem tinguda, la podem seguir tenint, no? I per tant s'ha de garantir. He tingut por a contagiar-nos perquè ens hem contagiat molt, no? I això també s'ha de reconèixer, no? Que el col·lectiu sanitari és un col·lectiu que ha suportat molta malaltia, no? Uns percentatges d'infecció molt alts. Però alhora també hem tingut por de no ser nosaltres que contagiéssim els pacients, no? I l'eina de la trucada telefònica també ha estat per evitar que els centres sanitaris, que en alguns moments han estat lloc de transmissió, doncs per evitar al màxim la possibilitat de contagi. No? O sigui, tot això són arguments per dir que recuperar una atenció normalitzada doncs és una cosa que s'ha de fer tenint en compte totes aquestes circumstàncies i fer-ho de la manera més segura possible. Te hacen una PCR, si es positivo no te pueden operar. Poden donar-nos una idea sobre la duració d'aquesta pandèmia? Té una finalització natural? Serà paulatina? Recollim un segon també les preguntes que ens entren per streaming i amb aquelles, aquesta que acabem de fer aquí ja aniríem tancant. Val? Aleshores, si podeu llegir un parell o tres, no sé quantes, les que vulgueu. Desde la esperanza, ¿cómo se puede ser más solidario cada uno de nosotros para ayudar a toda la comunidad en esta pandemia, una vez que ya estamos más concienciados de la situación colectiva? Han dit una mica pel que m'ha arribat, que era com podíem, com a població, ajudar una mica, no? I la solidaritat col·lectiva. No, per aquí. La solidaritat. Hay una contestación corta y una contestación larga a esto de cuánto va a durar la epidemia. La contestación corta es que 2 o 3 años. La contestación larga es que no lo sabemos. En principio no lo sabemos porque hay varios modelos matemáticos que dependen del comportamiento de los modelos matemáticos pueden durar más o menos. Y en esto intervienen muchas cosas que todavía no sabemos. Por ejemplo, la epidemia se puede comportar como en brotes y entonces durará más tiempo. Se puede comportar como una gran pandemia que no es lo que está haciendo, parece, y realmente digamos, inmunizar a mucha población y esto provocaría que luego vaya desapareciendo de forma progresiva. Se puede comportar que el virus mute al cabo de un año o así, y es realmente como ocurrió, por ejemplo, con el SARS-CoV-1 del 2003, y realmente la transmisibilidad disminuya. Esto no sabemos todavía en qué forma se puede comportar esta epidemia. Esto por esto, seguro que leeré cosas en el periódico y probablemente serán todas falsas, ¿no? Porque son hipótesis sobre las que trabajamos, pero no son certezas. Y una pequeña incidencia, porque es importante, que tiene que ver con esta pregunta, es la vacuna. La vacuna no es una varita mágica, eso lo tenemos que tener claro. Es decir, cuando existe una vacuna que funcione, tenemos que saber cómo funciona, qué tanto por ciento de personas se puede funcionar, si funciona igual en personas mayores o personas jóvenes, cuánto tiempo va a durar su eficacia, si la vacuna es segura o no segura a corto plazo y a largo plazo. Por lo tanto, aunque tengamos una vacuna dentro de 3 o 4 meses o 2 meses que nos digan que es eficaz, quedarán muchos interrogantes para poder hacer que esta vacuna pueda servir para acabar con la epidemia. Yo de esa parte no diré nada. Sí que tenemos que estar atentos también a cuánto duran las otras olas, ¿no? de la pandemia, ¿no? Con toda la resta de efectes que habrá tingut la pandemia en la nuestra sociedad, ¿cuán durarán aquestes, ¿no? Si sabem articular mecanismes per fer-hi front i per protegir a qui més està patint, que són tots aquests col·lectius més vulnerables.
I des de la pregunta que dèiem des de l'estreaming, jo diria que una de les experiències quan estàvem confinats, no? Potser teníem més temps per reflexionar algunes coses i adonar-nos, i sí que la sortida d'aquesta crisi no serà o la fem o ens la faran, no? I per tant, doncs vam dir que podríem aprendre moltes coses, no? Doncs aquestes coses les hem de posar en pràctica si és que les hem après i volem que la sortida de la crisi sigui cap a una societat més justa i més humana, no? I jo penso que l'acceptació de la vulnerabilitat va ser una de les coses que ens va tocar, no? De cop i volta ens vam sentir més vulnerables que mai, i també ens vam adonar que la resposta comunitària i la resposta solidària a aquesta vulnerabilitat era molt més, ens ajudava molt més que la sortida cap a la seguretat personal o la sortida egoista, no? I probablement doncs aquesta acceptació de la vulnerabilitat i la sortida cap als altres i cap al cuidar-nos doncs és una millor sortida. Això ho vam tastar aquells dies, i jo crec que és la manera que podem tenir d'anar caminant de manera esperançada, no? I això es va fent en el dia a dia, no? Les xarxes de solidaritat que va posar en marxa l'època del confinament, doncs van ser un exemple molt gran de com fer les coses, no? La feina en equip que vam poder, des de la incertesa, no?, articular dins del sistema sanitari, doncs va ser molt satisfactori, no?, dins del patiment que suposava no saber i tota la incertesa, no? Jo recordo que els directors d'hospitals de Catalunya van adreçar una carta a l'atenció primària per lo bé que s'havia treballat, no?, d'aquesta manera coordinada i de manera com molt complementària. Doncs això va ser molt bonic. Doncs caminem per aquí, no?, també com a sistema sanitari. No sé, sembla que sí. Jo solamente un inciso. Yo creo que hay dos salidas. O sea, no nos vamos a quedar igual que lo que estábamos antes. Podemos, como dice Nani, ir a mejor, y esto sería la respuesta esperanzada, pero también podemos ir a peor. Es decir, nos podemos convertir en peores personas. Y esto hay que ser muy consciente. Es decir, la reacción ante el dolor, muchas veces lo que se hace, lo que te hace, y el dolor como sociedad, nos puede convertir en sociedades más egoístas, más autocentradas, y que realmente, y esto tiene que ver un poco con la educación, es decir, la vida es compleja y tenemos que aceptar la vulnerabilidad, la debilidad, todo lo complejo que es la vida. Y cuando no queremos aceptar esto, muchas veces nos comportamos como niños pequeños. Y está el mal sentido de la palabra, ¿eh? Este comportamiento como niños pequeños, quiero esto y quiero que me lo den. No existe la epidemia y me quito la máscara. Puedo ir de botellón, puedo ir a una manifestación, porque sabéis lo que me estoy explicando. Es decir, cuando yo realmente pienso solo en decir no quiero esto y por lo tanto no existe, esto puede ser una situación mala. Y hay bastantes indicios de que hay muchas personas en el mundo y en muchos países que están empezando a tomar esa actitud. Y esta actitud es muy peligrosa. Es una actitud que los populismos pueden utilizar, populismos, los peores populismos me refiero, los populismos realmente que utilizan a las personas para conseguir lo que los líderes quieren, y esto es una situación que debemos estar alertas y que debemos protestar contra ella, que tenemos que enfrentarnos a esta situación. Por lo tanto, estoy de acuerdo con Nani, pero tenemos que estar alertas también, que las cosas pueden ir mal si no luchamos contra estas coses fàcils. Bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a tothom per haver vingut. Només recordar-vos, com hem dit a l'inici, que si voleu i podreu fer un donatiu a la sortida, des de casa també a qualsevol de les organitzacions que organitzen aquest cicle
de Dilluns dels Drets Humans. Moltes gràcies, Nani, moltes gràcies, Felipe, crec que ha sigut molt interessant i que s'han tret conclusions. I res, també gràcies al Cicle per convidar-me a mi per moure això. Que vagi molt bé i salut.